Bon vespre a tothom, senyores i senyors. Tinc el gust de donar-vos la benvinguda en nom de l'Institut d'Estudis Catalans a aquest acte, tant els que sou presents en aquesta sala com els que podeu seguir-lo en directe o el seguireu en diferit per internet. Lamentant, per cert, que hi hagi hagut justament avui una incidència greu en les comunicacions telefòniques en Formentera i esperam que, com a mínim, la versió enregistrada en vídeo d'aquest acte pugui ser accessible en el futur als formenterers interessats. Gràcies, per tant, en primer lloc a tots per acompanyar-nos. Gràcies especialment, molt especialment, a les representacions institucionals i culturals que són presents a la mesa i a la sala. Veiem també entre el públic el president en funcions de l'Institut d'Estudis Catalans, Salvador Giné, gràcies per acompanyar-nos, i ens acompanyen a la mesa representants de les institucions que col·laboren en aquestes commemoracions del centenari de Marià Villengomes. Les honorables conselleres d'Educació i Cultura d'Eivissa, a la meva dreta, i de Formentera, a la meva esquerra, la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, el president de l'Institut d'Estudis Eivissencs, entitat adscrita a l'Institut d'Estudis Catalans, des de la qual després veurem que s'ha donat l'impuls principal a les activitats de l'any Villengomes i a l'edició del llibre que avui presentarem, i gràcies també d'una manera singular al senyor Àlex Susana, que farà la intervenció principal en aquest acte entorn de l'obra poètica de Marià Villengomes. Encara gràcies també a Òmnium Cultural, representada avui per la senyora Lluïsa Julià, vocal de l'entitat, que també participa en aquestes commemoracions. Com sabeu, aquest acte d'avui s'inscriu en una sèrie de commemoracions que va començar precisament l'any 22 de maig aquí a Barcelona. A Eivissa ja havia començat abans, i a Formentera. Aquí a Barcelona el primer acte va ser una taula rodona a Òmnium Cultural el 22 de maig, que probablement alguns dels presents també van poder veure. I Òmnium Cultural era lògic que prengués aquesta iniciativa perquè va ser l'entitat que va donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a Marià Villengomes l'any 1989. L'Institut d'Estudis Catalans preveu també d'organitzar fins al final d'aquest any altres activitats commemoratives en col·laboració amb institucions diverses, de les quals donarem compte oportunament. Hi haurà actes acadèmics, exposicions que han preparat les institucions d'Eivissa i Formentera, publicacions, etc. Avui dedicarem aquesta sessió a la magnífica obra poètica que ens va llegar Marià Villengomes. I hem pensat que una bona manera de fer-ho seria que cadascuna de les persones que intervindran successivament en aquest acte llegeixin un dels poemes de l'escriptor eivissenc. Així, no tan sols parlarem de la seva poesia, sinó que en sentirem una petita mostra. Al final, a partir d'un fragment del vídeo que havia publicat la Caixa de Balears sobre Marià Villengomes, sentirem la seva pròpia veu amb un dels grans poemes que va escriure, Els murs, del qual hem distribuït algunes còpies impreses a fi de facilitar-ne la comprensió. És un dels papers que heu trobat a les cadires. Per iniciar aquest torn de lectures, convidam, per tant, la senyora Lluïsa Julià, d'Òmnium Cultural, a llegir des del faristol el poema que ha escollit, Terra Natal, del qual ella ens farà una explicació, si vol, si ho considera convenient, abans de donar-hi lectura. Bona tarda, si se sent, sí. Evidentment, sóc aquí en representació d'Òmnium i, per tant, parlar de l'obra ho vam fer el dia 22 de maig i no em tornaré a estendre, però sí que volia felicitar les institucions per aconseguir en un temps rècord, jo diria, l'edició completa d'aquesta obra. Sembla que és un tema important.
El poema que vaig llegir es titula Terra Natal i forma part del primer recull del poeta Miran Gómez, un poeta, un poema que pertany, per tant, a elegies i paisatges, que està escrit entre el 33 i el 43, just arran de la guerra i la immediata postguerra, i va ser publicat per primera vegada a Eivissa com a llibre, Elegies i paisatges, l'any 49. Com podreu veure al sentir-lo, es tracta de versos de casíl·labs, molt, molt rimats, amb un ritme molt, molt marcat, sobretot en els versos parells, i és un poema titulat Terra Natal, en el qual per una banda s'arrela a la terra i per altra banda obre tot un programa del que serà la seva poesia posterior, que es anirà desenvolupant posteriorment. Aspectes de la natura esdevenen aspectes vitals i des del punt de vista, diguéssim, pur simbolista, aprofundeixen en la manera de mirar la vida. Així doncs, Terra Natal. Arrelar com un arbre dins la terra, no ser núvol endut d'un poc de vent, sobre els camps coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent, mirar com cau quotidià el crepuscle, cada cop renovant-me el sentiment, damunt la terra nostra i estimada, del cor neixen el pi, l'aire i l'ocell. El blanc record de la infantesa i sura, i ha de fer bo aquest sol als ossos vells. Vull escoltar-hi aquest parlar que arriba de molt antic als llavis de la gent. El meu amor, la ferma companyia, vull somiar-hi entre la mar i el vent. Maria Villan Gómez, moltes gràcies. Gràcies, Lluïsa Julià, per aquest poema i els seus comentaris. I sentim ara, tot seguit, la intervenció de la senyora Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, en la qual, en el moment que cregui oportú, també farà lectura d'un altre poema. Gràcies, endavant. Moltíssimes gràcies, Isidor. Moltíssimes gràcies a tots els presents que sou aquí sumant-vos a... No se sent? Me l'acostaré. Sí, perquè aquí puc cridar, però es tracta de que també ho puguin sentir per les persones que ens segueixen per la xarxa. Molt bé, doncs repetir el meu agraïment a totes les persones que són aquí presents, a totes les persones que han fet possible també aquest acte, que s'emmarca dins el que també hem anomenat any Villan Gómez, de commemoració del centenari d'aquest poeta, i veure la seva obra poètica completa presentada com presentem avui aquí és certament un goig per algú que en aquest moment està presidint la Institució de les Lletres Catalanes. Precisament una de les obsessions de Villan Gómez és aquesta fidelitat a la llengua, aquesta unió tan profunda entre llengua i poesia. En la presentació que va fer Villan Gómez a Eivissa de la seva obra poètica, precisament explicava, deia, que era el seu homenatge, la seva obra poètica era el seu homenatge a aquesta llengua que abraça, fora de límits administratius, diverses terres. Crec que és una declaració de principis que cal recuperar avui, probablement més que mai, en què no només els límits administratius, sinó també nominals que afecten la nostra llengua estan posats en qüestió. Jo crec que la força de la poesia ha de fer el que prevalgui el que és aquesta, la unitat de la llengua. La veritat és que la poesia de Villan Gómez és una poesia que neix d'aquest amor a la llengua. En l'any 94 la Institució de les Lletres Catalanes va fer una sèrie de seminaris en les quals es demanaven a les escriptors del mes que fessin un petit opuscle en el qual responguessin a la pregunta qui sóc i per què escric. I en l'ocasió que li va correspondre a Villan Gómez, ell justament s'expressava a partir del seu arrelament a l'illa d'Eivissa, a la seva terra, a la seva geografia, i deia que naixia de tot aquest ser qui era, des d'on havia nascut, una sèrie d'exigències juntament amb l'amor i l'agraïment a la paraula catalana.
deia en aquest opuscle el mateix Villan Gómez que durant molt de temps vaig pensar que només escriuria poesia. Més endavant va venir la prosa. No he estat mai, però, un professional de les lletres. No sé si avui nosaltres corregiríem el propi Villan Gómez a l'hora de dir que no ha estat mai un professional de les lletres. Segurament ell ho volia dir perquè la seva professió no era en aquest sentit les lletres, era una necessitat, i ens han adonat compte també a través d'una multiplicitat de veus. Jo crec que la seva poesia es nodreix també de tots els poetes als quals ell ha llegit i traduït, i ha volgut portar també a la riquesa de la llengua, al cabal de la poesia d'aquí i d'arreu. Gerard Vergés, parlant de la poesia de Villan Gómez, va parlar justament de la seva adjectivació. Deia que era una poesia on la tria de les paraules, on l'ordre i el pes específic de les paraules dins del vers ja revelen que és un gran poeta i que té una sensibilitat moderna. Per això també es lamentava, juntament amb Villan Gómez, que potser per una certa simplificació geogràfica se l'hagués adscrit a l'escola mallorquina. Jo diria que avui un acte com aquest, la visualització del que és la totalitat de l'obra de Villan Gómez, ens ha de permetre resituar-lo en el marc d'aquesta sensibilitat moderna i d'aquesta força de la seva poesia que entronca, per altra banda, amb el que és una poesia profundament genuïna i personal i alhora que es projecta cap a tota aquesta tradició de la qual ell s'amara i de la qual veu. És cert, però, que la seva és una poesia de la concentració, d'aquesta concentració, d'aquesta adjectivació de la qual parlava Vergés, i que altres tants poetes com Espriu, com Manent, com Tomàs Garcés, li han reconegut en les diverses lectures que entre col·legues i amics han fet de la seva poesia. La veritat és que una companya meva a la Universitat de Barcelona, la Margarida Prats, deia que la metàfora que podríem tenir respecte de Villan Gómez en la seva escriptura era un procés gradual de la pèrdua de confiança en les paraules. Jo he triat un poema avui per llegir que comença justament amb aquest agraïment que ell feia a la llengua catalana el dia que presentava la seva obra poètica a Eivissa i que parla d'aquesta mena d'insuficiència de les paraules i al mateix temps aquest tornar contínuament a tractar de captar el misteri de la llengua i de la poesia. Una poesia que per mi, avui presentem l'obra poètica, però que travessa tota l'obra de Villan Gómez, fins i tot la prosa, que està totalment amarada de poesia i, òbviament, també la seva ingent feina de traductor. És com si tota la seva obra fos un gran dietari líric, que travessa diversos gèneres, però que qui ho vertebra és aquesta força de la poesia. Deia en la presentació dels tres volums a Eivissa, sigui el meu homenatge per consegüent aquesta llengua que abraça fora de límits administratius diverses terres, perquè al costat de molts lligams de sang i d'història, per començar, però també de projecció que uneixen aquestes terres i els seus pobles, hi ha el vincle essencial de la parla. I aquesta llengua catalana és encara més necessària i vital per a un escriptor, ja que la poesia pren cos forçosament en la paraula, paraula limitada en l'espai, concreta, exclusiva i tal vegada per això encara més preada. Poesia i llengua van per sempre juntes. Sobre aquesta relació d'indefectible i sobre també l'amor i les temences per una llengua ben determinada, vehicle de la poesia pròpia, han girat de vegades els meus versos. Dins de la unitat de la meva producció hi corren una varietat de motius, amorosos, de la terra, del temps que fuig, però en diferents moments hi persisteix el tema de la mateixa poesia i de l'instrument de què es val, estimat com ella, que és l'idioma. Com que es tracta de la presentació de tres volums i de dir alguna cosa sobre el seu contingut, diu Villan Gómez, m'agradaria insistir en aquesta meditació entorn de poesia i llengua. Meditació que acompanya la revelació íntima i sobtosa de què sorgeixen molt sovint els meus poemes. I diu, així els versos del poeta del llibre Els dies són una mostra primerenca d'aquesta relació de poesia i llengua, una manifestació del camí de la inspiració fosca cap a la llum i de la dificultat de lligar vida i mot.
he començat amb aquestes paraules i aquestes paraules ens porten a la tria del poema, que és el poeta, que és aquesta lluita cosa a cosa amb el llenguatge, aquesta lluita per dir, aquesta lluita que vincula la poesia al ser i aquest ser fràgil, que amb l'alquímia del llenguatge i amb aquest treballar la poesia intenta fixar poema a poema, el poeta. Veig la lluita guanyada. Vet aquí els teus mots, densos, closos, perfets. Volien només això, ser un món novell, en clara òrbita de tu, després, notícia d'un silenci, tancar, fet pensament, un trèmol dia escampat, una ànsia que una claror s'aboca. Veig la lluita perduda. Tot el poder que tenen els teus mots expansius, llur màgia, la bellesa del seu rostre, són mots només, sols poesia. Això volien. Saben, però, que això no basta, que no podran portar més enllà de llur mort la càrrega mesquina, que no podran dir mai tota altra evidència que per forats continus el tresor va perdent-se. Saben que el bé és aquest, aquest baquet immens i atònit que només es pot viure. Moltes gràcies. Gràcies. Realment és un poema i és un tema significatiu en l'obra de Villan Gómez. Gràcies a Laura Borràs. Ara sentirem el president de l'Institut d'Estudis Eivissencs, el senyor Marià Serra, que, com he dit, és una institució amb la qual Marià Villan Gómez va mantenir una cooperació llarga, intensa, desinteressada, molt eficaç, i que lògicament ha estat la capdavantera, aquesta institució, en l'organització de les commemoracions d'aquest any Villan Gómez i en la promoció de la reedició de l'obra poètica completa que avui es presenta. La preparació i la revisió minuciosa dels poemes que ara tornem a tenir a la nostra disposició ha estat el resultat d'un equip de curadors vinculats a l'Institut d'Estudis Eivissencs, els quals hem d'expressar també públicament el nostre reconeixement. Marià Serra ens parlarà, crec, d'aquestes activitats i ens llegirà un altre poema de Villan Gómez que ha escollit per aquesta ocasió. Gràcies. Digníssimes autoritats, senyores i senyors, enguany celebram el centenari del naixement de Marià Villan Gómez Llobet, insigne poeta i escriptor, treballador infatigable en pro de la nostra llengua i la nostra cultura, la llengua i la cultura catalanes. Villan Gómez, des de la seva humilitat, va ser un creador incansable, poesia, prosa, teatre, articles plens d'erudició, fan palès el valor de la seva tasca en el terreny literari, però també en el cívic, com a ciutadà compromès amb la seva societat i amb la seva terra. Durant la seva llarga vida, fou l'ànima de l'Institut d'Estudis Eivissencs, especialment en l'última etapa des dels anys 70 del segle passat. Sempre col·laborà de manera callada amb aquesta institució, amb consells, amb ajuda econòmica, amb el seu alè i guiatge. Al llarg dels seus darrers 30 anys de vida, a més de depurar la poesia pròpia, de fer nombroses versions poètiques i magnífiques traduccions al català dels poetes preferits, dedicar bona part dels esforços a la divulgació de les normes de l'Institut, unes normes que enguany compleixen tan bé com ell 100 anys. Ho feu en nombrosos articles i també en una gramàtica de la qual se'n feren dues edicions. Una gramàtica respectuosa alhora amb les normes de la secció filològica i amb les característiques del català d'Eivissa i Formentera. Villan Gómez fou, a més, durant uns quants anys membre corresponent per Eivissa i Formentera de la secció filològica d'aquest institut. Un motiu més per alegrar-nos que avui el recordem precisament aquí. Villan Gómez ha estat considerat moltes vegades el poeta d'Eivissa, i ho és certament. Però la seva obra poètica, les virtuts de la qual altres glosaran o han glosat,
no és tan coneguda com es mereix, ni a les Pitiuses ni dissortadament a la resta del domini lingüístic. L'any passat, quan albiràvem la celebració del centenari del poeta, anaven sorgint un seguit de propostes ambicioses per adreçar el poble d'Eivissa i Formentera a fi de recordar amb la major dignitat possible la vida i l'obra de qui ens va deixar un extraordinari llegat de bellesa, sentiment i compromís en la paraula d'un poble, Marià Villengómez. Havíem de tenir la capacitat de proposar-nos i proposar actuacions engrescadores i estimulants en unes illes que cada dia que passa són menys nostres. Actuacions que connectassin amb el missatge exemplificador del poeta, sempre tan lluny de buidors, prèdiques inútils, remors innecessàries i paraules sense compromís. Entre les idees que brollaven, n'hi havia una que mereixia prioritat de manera unànima: la necessària publicació de tota l'obra poètica de Marià Villengómez, el nostre poeta nacional, al qual donam dimensió universal i que ja estava exhaurida des de feia temps. Havíem de ser capaços de posar a l'abast de tothom la paraula de Villengómez feta vers. La diversificació d'esforços i recursos no ens podia allunyar d'aquest compromís contret. Eren necessàries complicitats editorials, familiars, institucionals, lingüístiques o econòmiques. I la primera complicitat la trobàrem en l'equip de correcció del mateix Institut d'Estudis Eivissencs, precisament format per antics companys de tasques de correcció de Marià Villengómez, a qui no era necessari cap estímul afegit per posar-se a fer feina. El nostre reconeixement, doncs, a Josep Maria Felip Siré, Fina Matutes, Joan Cardona i Toni Ferrer a Bardodà, perquè sense ells difícilment hauria hagut aquesta edició. L'edició d'un llibre sempre és complexa i necessita, com he dit, un joc de complicitats. En aquest cas, els familiars del poeta, l'editorial Viena, l'equip de correcció de la nostra entitat, els consells d'Eivissa, el Consell de Formentera, el Govern Balear, els ajuntaments d'Eivissa, Santa Eulària de Riu, Sant Antoni de Portmany, Sant Josep de Satalaia i Sant Joan de Labritja, i el fotògraf Josep Maria Subirà, han col·laborat de manera solidària i generosa per presentar avui el que consideràvem un objectiu prioritari en la celebració d'aquest centenari, la publicació de l'obra poètica completa de Marià Villengómez. Una preocupació constant dels coeditors ha estat adequar la qualitat tècnica de l'edició a la dimensió de l'autor i la seva obra. Creiem que ho hem aconseguit, i llibre i autor se diuen. Aquesta coedició d'Editorial Viena i l'Institut d'Estudis Eivissencs ha estat finançada per les institucions ja esmentades i se'n fa un tiratge de 1.500 exemplars. El volum dens i curosament editat té 640 pàgines i s'insereix en la col·lecció poètica El Far de Viena, dedicada a les grans figures de les lletres catalanes, amb el número 2 de la col·lecció. Té unes característiques tècniques i una impressió encomiables i una fita clara per assolir: fer-se present a les llars d'Eivissa i Formentera, a Mallorca i a Menorca, a totes les llibreries de les terres de parla catalana, al món universitari, als centres d'ensenyament, revistes, crítiques especialitzades, mitjans de comunicació. Fins aquí m'he cenyit a comentar amb tots vosaltres la gènesi i el naixement del llibre. Correspondria ara recordar una mica l'autor. Marià Villengómez va ser mestre, recordeu-ho, i en el seu temps va viure una època de foscors culturals i polítiques, quan la llengua pròpia era bandejada de l'escola i del món cultural i polític durament reprimida. En tot, va veure com la lenta evolució del temps i la història, així com els esforços personals i col·lectius, permetien una modesta recuperació cultural i lingüística. Ell, que havia fet de la llengua catalana el vehicle d'expressió literària, va contemplar amb expectació i esperança aquell renaixement que arribà al món institucional, cultural i educatiu. En aquests moments de celebracions i records, certes boires entrenyen en l'ambient i sembla que de vell nou ens volen fer recular a temps que ja creiem oblidats. Són paradoxes que a vegades ens porta una història repetida, injusta i poc agraïda. Ara, moment de celebracions, no ens fixem tan sols en l'obra que presentam. Posem davant nostra tota la producció literària. Repassem obres de teatre, prosa, obres gramaticals, articles, pròlegs, traduccions,
escrits diversos, converses i records. Què ens diu sempre Marià Villengómez? Quin missatge hi trobam? Sempre, per sobre d'oportunitats fugisseres i moments puntuals, ens diu que estimem la llengua perquè la llengua és la pàtria i aquesta llengua, a més, és l'ànima d'un poble, del nostre poble. Ens trobam immersos en paisatges socials, econòmics i adoculturals molt complicats. No és moment ni ara ni mai d'afegir entrebancs i preocupacions a la ciutadania. La llengua catalana no ha de ser empesa cap al no-res, sinó que s'ha de situar, com va fer Villengómez, en el lloc que li pertoca. Visquem amb ells renovades esperances de futur. El poeta ens va guiar sense donar cap lliçó. Silencis estimulants, senzillesa sense afectacions, actituds sensates i austeres, rigor i estima profunda cap a tot allò que ens és propi, varen ser els seus exemples. Precisament, les lliçons dels grans mestres són aquelles que deriven més de l'exemple que de la mateixa lliçó. Que cap boira enterboleixi el record de Marià Villengómez, eivissenc universal, que tant va estimar eivissencs i formenterers, la llengua que parlen i la terra que habiten. Un record profund, sincer i agraït cap a ell. Gràcies. Havia triat un poema per llegir, que és una mica llarg, i després de 3 hores d'espera a l'aeroport un agafa certs nervis i pensa en escurçar els temps de lectura. Jo, com que s'apropa Sant Joan, canviaria Indret de Catalunya, que crec que és un poema ben interessant i és preciós, per un més curtet, si em permeten, per atemperar una mica els nervis. I com que ja dic, s'apropa Sant Joan, el tenim tot just a la vora, llegiria Nit de Sant Joan. La nit és rebutjada cap als seus dominis ombrius, sota el cel els estels calius de llunyana claror oblidada. Vet aquí l'esplendor d'un cor que s'alça en flama viva, cap a l'ombra s'abriva el càlid gest devorador. Sant Joan, volta encesa de l'any, desperta exalcitud, de flama i joventut les veus que sent la nit sorpresa. Entre l'ombra i el foc va i ve el sospir i l'abraçada, per 9 coltells d'amnada, s'obre la fosca en sang i joc. 9 focs i una ombra sola, cendri carbó sota el matí, l'ensunyat nou camí, el sol que balla en va el consola. Gràcies. Molt bé, gràcies al president de l'Institut d'Estudis Eivissencs per aquestes paraules i pel vers que ens ha llegit. I ara passem a la presentació pròpiament dita de l'obra poètica completa de Marià Villengómez, que farà, tal com està anunciat, el senyor Àlex Susana, per diverses raons ben justificades. Àlex Susana no sols és un bon coneixedor de l'obra literària de Villengómez, sinó que va tenir ocasió de tractar-lo i conversar llargament amb ell de temes literaris. Jo mateix record que en Marià Villengómez m'havia parlat elogiosament d'aquelles converses que mantenia amb Àlex Susana i de les afinitats que hi descobria, perquè Àlex Susana és també un escriptor i poeta i un estudiós de la poesia i la literatura. Per si això fos poc, és també el director de la col·lecció El Far de Viena, en què ha aparegut el llibre que avui presentarem. Li donem, per tant, la paraula i reiteram que també ens llegirà, crec, un poema, a part de comentar-ne, si vol, d'altres. Endavant, Àlex. Molt bona tarda.
Senyor president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de l'Institut d'Estudis Ibicencs, senyora directora de la Institució de les Lletres Catalanes, distingides autoritats, molt bona tarda. Per mi no cal que digui que és alhora un honor i un goig que se m'hagi encomanat la comesa doncs, de contribuir en l'acte de presentació d'aquest nou volum de l'obra poètica completa de Marià Villengómez, reeditada amb motiu, com s'ha dit, del seu centenari. Abans d'entrar en matèria, em veig una mica obligat a situar l'autor en la tipologia d'escriptor a la qual s'adscriu. Jo penso que Marià Villengómez és el prototip de poeta modern, és a dir, és un poeta, com m'hauria dit Eliot, amb un crític incorporat. És un poeta autoconscient, és un poeta, diríem, que no actua per reflex espontani, sinó que és plenament conscient de tots els passos que fa des del principi. És un poeta que, tot partint del nucli seminal de la poesia, ramifica, desdobla la seva obra en una enorme diversitat de gèneres fins a encarnar la condició, en el fons, d'escriptor total. Quan diem escriptor total pot sonar una mica ampulós, però ens trobem davant d'un poeta, davant d'un narrador, davant d'un memorialista, davant d'un crític, d'un gran traductor, d'un dramaturg, d'un estudiós i d'un periodista. Però el més interessant d'aquest desdoblament és, en el fons, que tota l'obra du un segell inconfusible. Estem davant del que en podríem dir un tot orgànic, difícil d'esquarterar en gèneres, perquè, en el fons, tots aquests gèneres actuen com a vasos comunicants. Sense la condició primicera i primigènia de poeta, res del que hauria escrit hauria estat possible, però també és cert que la seva pròpia obra poètica es va anar enriquint a través del conreu dels altres gèneres. I aquesta contaminació de gèneres és el primer que m'agradaria subratllar d'aquesta obra tan total. Després parlaré de l'obra poètica, però no oblidem que l'obra com a traductor, de la mateixa manera que en aquella primera edició de l'obra poètica teníem tres volums, l'obra com a traductor són també tres volums, és una obra absolutament central i significativa dintre la seva trajectòria, tant, diríem, voluminosa com l'obra poètica, i en el fons jo crec que cal veure-la gairebé com un complement, i més que un complement, com una continuació. Després analitzaré el paper que a parer meu juga aquest vessant complementari. Quan parlem de prosa narrativa parlem d'una petita joia, que és L'any en estampes, al qual també al·ludiré perquè va ser escrit durant els anys crucials de la seva vida i segurament doncs, també de la seva trajectòria literària. Quan parlem del memorialista, en canvi, ens les avem amb dos volums pràcticament pòstums. El primer crec que va sortir poques setmanes abans de la seva mort, que és El llambreig en la fosca, un primer volum de memòries extraordinari que recorre sobretot els primers anys de vida, com es forja la percepció, diríem, sensorial del món, i quan creiem que el projecte de memòries de Marià Villengómez quedaria truncat, gràcies a l'Institut d'Estudis Ibicencs, ara fa qüestió de 2 o 3 anys, vam tenir accés a aquest volum, a aquest segon volum que du per títol Llocs viscuts. Durant molts anys els amics de Jan Gómez sabíem que ell estava treballant en aquest projecte de memòries que pensava titular Els Llocs viscuts. Segurament són unes memòries en el fons inacabades, com tantes vegades passa amb aquest gènere literari, però el que sí que és cert és que estem davant d'una gran aportació al gènere i sobretot davant d'una obra que, si més no, en el meu cas, m'ha fet enriquir moltíssim la percepció de la seva poesia.
Com a crític, destacaria sobretot dos volums, d'Adés i d'Ahir, publicat també pel mateix Institut d'Estudis Eivissencs, i el volum Parlar i Escriure, aquest ja va ser un volum del qual vaig tenir la satisfacció de ser editor, i després hi hauria tota una sèrie d'obres de teatre que complementen, a més dels llibres més dedicats pròpiament a Eivissa, doncs complementen de manera molt succinta aquesta trajectòria que, insisteixo, és la d'un escriptor realment amb vocació de desdoblar-se de manera molt totalitzant. 27 anys després, i això vol dir fins a quin punt el temps passa molt de pressa, 27 anys després d'haver-se editat per primera vegada la poesia completa de Marià Villangómez a Llibres del Mai, el 1986, crec que avui estem presentant la que, sens dubte, és una de les principals contribucions al centenari. Un centenari sense que els lectors, els de sempre i els nous lectors, les noves generacions, no tinguin accés al corpus poètic de Marià Villangómez, crec que avui ho podem dir des de la tranquil·litat de saber que això doncs, ha estat pal·liat, però no hauria estat un centenari autèntic. El fonamental d'un centenari és, per tant, donar l'oportunitat de rellegir un autor i que les noves generacions el descobreixin. Des d'aquest punt de vista, doncs, em sembla que cal lloar la rapidesa de la implicació per part de totes les institucions eivissenques i formenterenques a l'hora de fer possible un volum i també per part de l'editorial Viena que des d'un bon principi va acollir la idea amb il·lusió. Entre el volum del Mall i aquest, pràcticament les diferències textuals són mínimes, s'han corregit determinats errors, hi ha una addenda que conté uns quants poemes que no figuraven, però evidentment el gruix de l'obra és el mateix. Però hi ha una cosa que ens permet, que és una diferència, diríem, objectual, i és que allò en tres volums, aquest és un sol volum. I el cert és que l'accés a tota l'obra de Marià Villangómez amb un sol volum facilita molt les coses i, segons com, permet veure-les amb més perspectiva i amb més claredat. Convindreu amb mi que una cosa és acostar-se de manera, podríem dir-ne, natural i, per tant, espontània a l'obra d'un autor a mesura que es va produint i, per tant, doncs, anem rebent els llibres de manera intermitent, ens endinsem de manera espontània doncs, en els poemes, de vegades comencem pel final, ens recreem més amb uns que amb uns altres, això ens dona, ens conforma una determinada visió de l'obra d'un autor. Aquesta és la normal, és a dir, la relació que qualsevol de nosaltres té amb una obra passa per ser una relació absolutament lliure i, per tant, anàrquica, sense que ningú estigui obligat a llegir un autor del principi al final. El que ara jo faré, que és un intent de marcar unes certes línies essencials, no és el normal, ja ho dic d'entrada. Per tant, he fet una cosa que no havia fet mai, que és dedicar-me durant unes quantes setmanes a rellegir l'obra de manera continuada. No ho he fet en el cas de gaires poetes, més aviat em fa por i tampoc no és el que més m'agrada, però en aquest cas pensava que la perspectiva que això em donava, la perspectiva gairebé aèria, panoràmica, de tota aquesta obra, que fins llavors jo la tenia com massa propera, diguem que els arbres m'impedien veure el bosc, el que he volgut és intentar, en la mesura del possible, allunyar-me dels arbres per poder veure el bosc. I a tot això hi ha contribuït, sens dubte, la lectura, sobretot, del segon volum de les memòries. És aquesta lectura, el que penso que m'ha ajudat a, en el fons, barrejar d'una banda les pròpies valoracions que Villangómez feia sobre la seva trajectòria, sabent que tot el que un autor o un creador explica sobre ell mateix ho hem d'agafar amb pinces, vull dir, no, és a dir, una cosa és l'obra, una altra cosa és el discurs que el propi creador genera a l'entorn d'aquella obra, però fins i tot sabent això penso que el testimoni directe del propi autor esbossant, diríem, les motivacions que el portaven a escriure d'una determinada manera, penso que és molt enriquidor. Però sobretot prendre consciència d'una sèrie de fets, del que en diria Carles Riba, accidents de vida exterior, que en el fons condicionen inevitablement qualsevol obra.
En aquest cas, jo penso que hi ha tres o quatre esdeveniments en la vida de Marià Villan Gómez que les conseqüències del qual són les que originen el gruix de la seva obra. Dit així, no de la seva obra poètica, sinó de la seva obra en general. D'una banda, la mort de la mare. Aquest és el primer, ell això en parla a les memòries, és el primer, la primera gran adversitat que ell pateix. Després, no cal dir-ho, la Guerra Civil, les memòries també, algun dels capítols més interessants, més reveladors, concerneixen la Guerra Civil i sobretot també el seu canvi de perspectiva. Un desengany amorós, sobre el qual els que més el coneixíem doncs, en teníem unes notícies més o menys vagues, però que també això, amb el pas del temps, quan llegeixes la seva obra, també t'adones que és un fet capdalt. Jo penso que aquests tres fets, més la carrera de dret, que no l'omple per res, però que li permet d'alguna manera doncs, desembarcar i viure uns anys a Barcelona, amb tot el que això comportava de descobertes arquitectòniques, musicals, evidentment doncs, les relacions que s'originen llavors amb alguns dels escriptors més significatius, tot allò són uns anys claus, però ell torna a Eivissa sabent que amb aquells estudis no podrà, diríem, no en farà res de bo. El conjunt d'aquests fets és el que expliquen un gradual procés d'exili. D'una banda, un primer temps curt, breu, d'exili a Mallorca, això ja li anava bé, és a dir, insisteixo en l'experiència traumàtica de la Guerra Civil viscuda amb la pròpia pell a l'illa d'Eivissa, jo crec que no tenia gaires ganes de tornar a l'illa i, per tant, començar una peripècia professional com a mestre a Mallorca, diríem que al marge de, en fi, dels seus congèneres doncs, ja li anava bé. Després aquella etapa com a mestre va durar molt poc temps perquè el van destinar a Cornellà, a tocar de Barcelona. Van ser, també és una altra etapa relativament curta però important pel que deia abans, per les lectures, per les relacions que s'originen amb escriptors catalans que per ell després seran, diríem, fonamentals, però després es produeix un retorn a Eivissa, però no a Vila, sinó justament al cor de l'illa, a Sant Miquel de Balançat. Jo penso que aquest exili interior, que gairebé podríem qualificar de doble exili, d'exili dintre d'un exili, d'aïllament dintre d'una illa, és el que paradoxalment li permet lliurar-se en cos i ànima a la creació d'una gran obra. I de fet, d'això se'n deriva que dels 9 volums que conformen la seva obra poètica completa, en el fons, 6, i si volem ser una mica més precisos, 5 i mig, per entendre'ns, doncs van ser majoritàriament escrits arran de la seva estada de 13 anys, des del 46 fins al 59, a Sant Miquel de Balançat. Llegint les memòries, dies viscuts, llocs viscuts, perdó, que recomano, insisteixo, moltíssim, i ho faig aquí justament perquè sé que el llibre ha tingut una distribució doncs, escassa per aquí al Principat, doncs llegint aquest llibre un pren consciència del que significava aquest doble exili al cor de l'illa. I Marià Villan Gómez, que va escriure aquestes memòries doncs, cap al final de la seva vida, no s'està de recordar-nos una sèrie d'obvietats, però que són les que de sobte et fan adonar, fan prendre consciència de fins a quin punt es va produir una desconnexió impressionant. Ell ens recorda que no hi havia ni llum ni electricitat. Amb això està tot dit. Ni llum ni electricitat, evidentment, ni ràdio, ni televisor, ni res que se'ls hi semblés. Bé, això és el que indica, doncs, com, de quina manera, és a dir, jo em sembla que de cara a interpretar el que passa entre els seus tres primers llibres i la resta de llibres, jo penso que hi ha tot el que es deriva d'aquesta estada. Jo penso que potser de manera més inconscient que conscient,
però Maria Villengómez va necessitar allunyar-se d'aquells homes fratricides, d'aquells homes que s'havien matat entre ells, això ell ho havia vist, això és el que havia també produït el pas d'un bàndol a l'altre, tot allò el va angoniejar tant que va necessitar allunyar-se'n. Bé, cap on s'allunya? S'allunya justament cap un món que podia considerar perdut, el món primigeni, un món arcàdic, un món no sollat, no tacat per la història en majúscula. Però lluny de rebejar-se en una mena d'enyorament o de melanconia cap uns temps pretèrits, el que fa Villengómez és, en el fons, submergir-se en els corrents més fondos de l'experiència humana. És a dir, de manera paradoxal, l'aïllament, l'allunyament, la desconnexió respecte de la vida urbana i respecte, en el fons, de la vida en general, és el que li permet un acarament, diríem, impressionant, sobretot amb si mateix, però també amb aquell món més atemporal, el món de les experiències, podríem dir-ne, tant físiques com metafísiques, a les quals ell tenia necessitat de retornar per dotar de sentit la seva pròpia vida. Insisteixo que recordem la mort de la mare, un gran desengany amorós, un gran desengany de tipus, podríem dir-ne, civil, comunitari. Per tant, és evident que l'esperit amb què ell retorna a l'illa no és l'esperit d'algú que se sent, per entendre'ns, sent que té una vida absolutament platòrica de sentit, sinó el contrari, d'algú que ha de reconstruir la seva vida. La reconstrucció, podríem dir-ne, moral d'aquesta vida destruïda pels diversos fets que acabo d'esmentar és la que es produeix a través del contacte amb els seus alumnes, nens, infants de les diverses alqueries que conformaven el petit llogarret de Sant Miquel. Per tant, contacte també amb unes noves generacions que majoritàriament doncs, no havien patit ni protagonitzat els fets de la Guerra Civil, però sobretot, insisteixo, moltes hores de lectura i de concentració en la creació de la pròpia obra. És això el que, a parer meu, fa que, en el fons, quan parlem d'aquests nou volums, penso que, encara que sigui simple, de manera una mica potser massa simple, perquè les coses solen ser molt més complicades, jo parlaria de dues etapes. Una etapa de formació, que és la dels tres primers llibres, és una etapa caracteritzada, sobretot, per els poemes que ell escriu entre el 33 i el 46, per tant estem parlant d'elegies i paisatges, de Terra i Somni i dels poemes mediterranis. D'aquest llibre, d'aquest últim llibre, val la pena simplement dir que en el fons és una adaptació tardana, una versió tardana en llengua catalana que ell fa d'una obra que havia tret en castellà, Los Sonetos Mediterráneos. Per tant, és una obra que és, per entendre'ns, no ocupa el mateix lloc que les altres, però penso que pertany de ple a aquesta etapa de formació. És una etapa en la qual el poeta respon de manera lírica als diversos estímuls amb què l'interpel·la la seva pròpia vida, la seva realitat, estímuls de tot tipus, és a dir, estímuls evidentment amorosos, estímuls musicals, estímuls de paisatge, la pròpia guerra, hi ha poemes evidentment escrits des del front, etc, etc. Però hi ha una cosa que és el que em fa qualificar aquests tres primers volums d'etapa de formació. D'una banda, una certa, per entendre'ns, alternança en la forma, a la qual després m'hi referiré, però sobretot una cosa bàsica. La majoria d'aquests poemes eren poemes, com acabo de dir, que responien a un estímul extern. I la mena de resposta era una resposta més a prop del que en podríem dir el sentiment que no l'experiència. Jo penso que la manera com a mi se m'acudeix que, en fi, com podem explicar amb més justesa el canvi entre l'etapa de formació i l'etapa de maduresa, es podria utilitzar a través d'un fragment
dels quaderns de Malte, Lorenbridge, de Rilke, en què justament estableix una diferència que a mi em sembla clau, i és bé a dir, a veure, ell diu: perquè els versos no són, com la gent es pensa, sentiments, s'entenen prou de jove, són experiències. Jo crec que és la diferència entre concebre la poesia més aviat des d'una perspectiva, diríem, sentimental, a concebre-la més aviat com una experiència gairebé autònoma respecte de la nostra pròpia vida, és el gran canvi. En aquest fragment, que és un fragment dels més, jo crec, dels que contenen una major acuitat a l'hora de referir-se a la creació poètica, el llegiré de manera fragmentària perquè realment no té pèrdua. I diu així, diu: per fer un sol vers cal haver vist moltes ciutats, homes i coses, cal conèixer els animals, s'ha d'haver sentit com volen els ocells i saber el moviment que fan les flors al matí quan s'obren. Cal poder pensar enrere en camins per contrades desconegudes, en trobades inesperades i en comiats que es van veure venir de temps abans, en dies d'infantesa que romanen foscos, en els pares que patien quan ens donaven una alegria i no l'enteníem, en les malalties dels nens que esclaten d'una manera tan estranya, en dies passats en habitacions calmes i recollides i en matins a la vora del mar, en el mar sobretot, en mars, en nits de viatge que corrien cel enllà i volaven al costat de les estrelles. I encara no n'hi ha prou de pensar en totes aquestes coses. Cal tenir records de moltes nits d'amor, cap igual que un altre, records de crits de dones a punt de parir, etc, etc. Diu: cal també haver fet companyia als moribuns i haver estat assegut al costat dels morts en l'habitació amb la finestra oberta i els sorolls com martellades. I tampoc no n'hi ha prou que es tinguin records. S'ha de ser capaç d'oblidar-los quan n'hi ha massa i s'ha de tenir prou paciència per esperar que tornin, perquè els records de debò no són aquestes coses. Només quan es tornen sang dins nostre, mirada i gest, records sense nom, indistingibles de nosaltres mateixos, només aleshores pot passar que en una hora molt rara neixi en el centre dels records i embrolli la primera paraula d'un poema. Jo penso que aquest fragment, una mica llarg, que acabo de llegir, explica, a parer meu, molt bé el canvi que s'origina entre els tres primers volums i la resta dels llibres de l'obra de Marià Villan Gómez. Això per una banda. Per l'altra, jo crec que un altre dels corrents de fons que, fent aquesta lectura més allunyada, més panoràmica, m'ha semblat detectar, és el que Oden en diria un equilibri entre la imaginació primària i la imaginació secundària. Essent la primària la part de la nostra imaginació que se l'aseu amb el sagrat i amb el profà, i essent la secundària la part de la imaginació que se l'aseu amb allò que és vell o amb allò que és lleig. D'acord amb aquests conceptes que estan extrets de la biografia literària de Coleridge, diu Oden que una imaginació equilibrada d'un poeta passa per contenir o per jugar, per saber gestionar tots dos tipus d'imaginació. Un imaginari poètic massa saturat d'imaginació primària arribaria a ser autista. És un imaginari al qual li falta, diríem, el principi de realitat. I, per contra, un imaginari massa d'autor de la imaginació secundària acabaria per ser excessivament d'autor de la realitat i, per tant, en el fons, prosaic. Tota l'obra de Villan Gómez respon de manera absolutament compassada a aquesta dualitat d'estímuls. Per una banda, la detecció d'aquells indrets que, davant dels quals ell sap que està en relació amb aquesta dimensió atemporal que és el sagrat, aquests moments dins i fora del temps. Jo crec que des d'aquest punt de vista, doncs, aquest exili a Sant Miquel de Balançat és clau, per, com he dit abans, perquè el posa en contacte amb els corrents més profuns de l'experiència humana, més profuns, més atemporals, més recurrents. Però per l'altra també hi ha una part de la seva obra que no pot evitar justament de respondre a una visió molt més esteticista. Això, des d'un punt de vista formal, es trasllada en l'ús alternat també de dos, del que ell en deia formes closes i formes obertes.
els crítics anglosaxons en diuen formes abstractes, per tant, per exemple, els sonets de Balançat evidentment serien un exemple d'ús de formes closes, de formes abstractes, mentre que els béns incompartibles serien un exemple de formes obertes o, com diuen els anglosaxons, de formes orgàniques, de formes que creen les seves pròpies pautes rítmiques. Jo penso que això és el que dona també la mesura de l'obra d'aquest autor, és el que el fa molt difícilment classificable, és el que, a més, mentre ell va pretendre, ens va anar publicant els seus llibres, que fonamentalment és la dècada dels 50, aquesta és la dècada durant la qual els seus 30 anys de creació poètica, no oblidem que l'obra de Villan Gómez, l'obra poètica, diríem, recorre un període, exactament són 29 anys, del 33 al 62. Durant aquests 29 anys publica 9 volums de poesia, per tant es pot dir que és una raó d'un volum gairebé cada 3 anys. Però el que és evident és que la majoria d'aquests volums, molts d'ells són gairebé simultanis. Per tant, no es pot parlar, no podem... És a dir, jo crec que quan, de la mateixa manera que un compositor és capaç de compondre obres de tipologia molt diferent, Villan Gómez sentia el doble impuls de les formes tancades, de les formes prefixades, alhora que sentia l'impuls d'alliberar-se'n justament a través del conreu d'un vers, diguem-ne, lliure, tot i que quan un l'analitza a fons s'adona que normalment hi ha, diríem, uns patrons mètrics que són combinacions polimètriques de versos parells o de versos senars, i per tant el que hi ha és un ús molt personal d'un sentit del ritme. A veure, jo crec que hi ha, és a dir, abans ens hi hem referit i és inevitable, és a dir, probablement la seva condició d'insularitat o la característica de l'insularitat és una de les més definitòries de la poesia de Villan Gómez. Jo penso que això, el primer que se'n va donar va ser justament un poeta mallorquí, Miquel Ferrà, que va ser qui, parlant del primer llibre que va publicar, que era Terra i Somni, el segon que va escriure va ser el primer que va publicar, a Moll, el 1948, doncs en el pròleg Miquel Ferrà al·ludia a les diferències, per exemple, entre Mallorca, venia a dir així alguna cosa com que Mallorca juga a ser un continent, mentre que en canvi Eivissa, molt més menuda, doncs és una illa i prou. I jo crec que això, és a dir, aquesta consciència, diríem, dels límits de l'illa, és un dels fets que més condicionen, evidentment, doncs, a fi de bé, l'obra poètica de Villan Gómez. Però, de la mateixa manera que és una obra que no s'explica, que no s'entén sense aquestes arrels absolutament, diríem, enfondides en l'illa i en el territori d'aquesta illa, de la mateixa manera, també és cert que la ambició que hi ha al darrere és la de transcendir justament aquests límits. I per tant estem davant d'una obra que podríem qualificar com un exemple d'obra local, per utilitzar un terme molt dels nostres dies. Una obra arrelada, però una obra amb vocació d'universalitat. L'escola mallorquina, aquest és un altre tòpic del qual ell no es va poder sostreure, però a parlar i escriure, arran d'una de les reedicions d'algun dels seus volums, doncs es va cuidar prou de deixar ben clar que de cap de les maneres la seva obra podia adscriure's al que s'entén tradicionalment per escola mallorquina. Això és un tòpic que normalment doncs, té el seu origen doncs, en el fet que és una obra que cronològicament podria coincidir més o menys en la mateixa època en què s'havia desenvolupat l'escola mallorquina, però és cert que el formalisme de l'escola mallorquina no té absolutament res a veure amb les influències que trobem darrere l'obra de Villan Gómez. I en aquest sentit jo penso que darrere de la seva expressió, darrere del seu imaginari, que és un imaginari, podríem dir-ne, molt fàcilment reconeixible com a seu i com a de ningú més,
Evidentment que si volem buscar-hi influències, les influències hi són. Però, com passa en els millors casos, no són mai aparents. Les influències es paeixen i són corrents de fons que transiten els poemes i que els emparenten, els associen amb poetes d'altres tradicions. I en aquest sentit és evident que tota l'obra de Marià Villengómez pot ser vista també no només com un diàleg, diríem, amb ell mateix, no només com un diàleg amb els paisatges de la Sevilla, no només com un diàleg en el fons amb el món, amb la vida, sinó també com un diàleg amb aquelles altres tradicions poètiques de les quals es va nodrir i de les quals després es va preocupar de, diríem, vertir-les, de vertir-ne alguns dels seus noms més significatius en llengua catalana. En aquest sentit, val la pena això, recordar que són tres volums impressionants, el primer dedicat a poesia escrita en anglès, el segon a poesia francesa, tant en un cas com en l'altre, poesia de totes les èpoques, des de lírica medieval fins a autors contemporanis d'ells, i després un tercer volum en què hi trobem traduccions de l'italià, el seu, diríem, apreciat i admirat Leopardi, però també traduccions, enostraments de poetes espanyols doncs que ell, per un motiu o per un altre, valorava especialment. Jo penso que és justament en aquesta mena de fonts, fonts molt diverses, les fonts d'un lector que no tenia, diríem, fronteres, d'un lector molt, molt àvid, molt curiós, i un lector que justament, quan va deixar d'escriure, i aquest em sembla que és un fet molt important, estem, diríem, podríem ara mateix esmentar una sèrie de casos d'autors que deixen de créixer per passar a engreixar-se. Això és el que va impedir el propi Millán Gómez, en un gest que demostra el que deia al principi, demostra el grau d'autoconsciència amb què va practicar l'escriptura. En el moment en què ell veu que aquell cicle líric s'ha tancat, que no hi pot afegir res, i això és molt fàcil dir-ho, no té ni 50 anys, en té 49. Escriu l'últim poema de Declarat en el vent, i aquella trajectòria que havia començat el 33 s'acaba 30 anys després. Però què fa després? Fa dues coses. Inicia gairebé ipso facto un procés de revisió, sobretot dels seus primers poemes, que això també és una cosa molt significativa, vol dir que ja hi ha hagut un creixement com a autor que li fa posar, veure amb distància, sobretot els seus primers poemes. De l'altra, inicia una reconversió d'autor en traductor, però un traductor, diríem, de molt nivell, un traductor que és com un intèrpret en el sentit musical, un traductor que podem dir doncs, el Hardy de Villengómez, com podríem dir l'Apollinaire de Villengómez. És a dir, són versions d'autor, són versions amb les quals ell continuava escrivint poesia. Però el fet de circumscriure i de deixar tancat aquest cicle em sembla que és molt revelador. I és curiós, jo crec que els motius no els acaba de saber ni ell mateix, per què deixa d'escriure de poesia. Per què se'n va de Sant Miquel? Tot això, una cosa comporta l'altra. És cert que els últims poemes de Declarat en el vent estan escrits quan ell ja no és mestre de Sant Miquel, sinó que ho és de Sant Francesc a Ses Salines, però poc després ja, és a dir, ja deixa d'escriure. I per tant, jo entenc que aquells anys, aquells 13 anys que constitueixen el cor de la seva vida, ell en un moment determinat diu els 13 anys dels més feliços i profitosos de la meva vida. Per què se'n torna? Jo crec que aquella etapa pot ser vista indistintament com una etapa de purgatori, com una etapa d'exili, o fins i tot com una etapa una mica paradisíaca. Jo penso que aquells 13 anys tenen una mica de tot això. I hi ha un moment en què ell experimenta de nou la necessitat de retrobar els seus. I això passa per tornar a Vila, torna a viure a casa seva, a dalt Vila. I és curiós que una cosa comporti l'altra. Jo tinc la sensació, per tant, que aquests anys
d'entrega, de lliurament, diríem, d'una intensitat com probablement trobaríem en pocs cicles de la poesia d'autors catalans, són els que ajuden a entendre, d'una banda, la visió del món tan àmplia, tan rica de Villan Gómez, de l'altra, l'escreix d'energia múltiple que caracteritza la seva obra. Energia lingüística, energia moral, energia metafísica, energia espiritual. Robert Graves té un petit poema que es diu Gota de rou i diamant. Fa al·lusió a la bellesa femenina. N'hi ha, diu ell, hi ha dones que són com un diamant, que enlluernen i que en el fons escupen tot allò que se'ls reflecteix. N'hi ha, en canvi, que són com gotes de rosada, que al contrari, no tenen potser aquesta capacitat de brillar tant, però en canvi tenen la capacitat de recollir dins seus, d'acollir, diríem, el món que els envolta. Jo no tinc cap mena de dubte que l'obra de Marià Villan Gómez s'assembla molt més a una gota de rosada que dialoga i acull i recull el seu entorn que no a un diamant, diríem, autosuficient i autista. M'agradaria simplement, per parlar, són dos comentaris més abans de llegir el poema. El punt d'inflexió es produeix amb els dies, que és segurament el llibre seu més llarg, però també es podria dir, també hi ha hagut crítics que han considerat que el punt d'inflexió es produïa amb els béns incompatibles. En qualsevol cas, són dos llibres simultanis, això ho explica, i m'agradaria llegir-vos el que en diu Salvador Espriu, perquè em sembla que és el que, d'una manera, a través d'una carta, és el que ens mostra de quina manera hem de veure el món Villan Gómez. I diu això, diu, moltes gràcies, estimat Villan Gómez, per tots aquests beneficis. Un món enlluernador, el vostre, li diu, a la manera del de Valéry, a la manera del de Guillén, a la manera del guany del millor mossèn Costa. Heus aquí la impressió primària i dominant que em deixa la lectura del vostre llibre. Un món de clara llum a la manera de les conquestes líriques dels nostres grans contemporanis Vinyoli i Rosselló. Després, una altra de les obres clau de tota la seva trajectòria, i és d'aquest llibre que llegiré, el poema és El cop a la terra, que és un llibre que també vaig tenir el gust de poder reeditar. Segurament és el seu llibre més unitari, és el seu llibre més realista, és una mena de compendi de tota la seva obra. En aquest cas concret, m'agrada molt la manera com també en una carta Josep Maria Llompart, un dels principals intèrprets de la seva obra, diríem que posa en valor les ambicions poètiques que s'amaguen darrere d'aquest llibre. I li diu el següent: cantar la terra d'un és molt perillós, sobretot quan s'és d'una terra fàcilment poetitzable, amb el tòpic a flor de pell. Tu, emperò, has sabut donar-nos una Eivissa inèdita, una Eivissa que hem après de comprendre a través dels teus versos i que sempre associarem al teu nom com si n'era el de Salvador Espriu o Olesa el de Gabriel Miró. És d'aquest llibre, doncs, que acabo llegint un poema que m'agrada especialment, justament per mostrar, diríem, aquesta diversitat de registres de Marià Villan Gómez, que es diu Edat d'amor. Com una llavor obscura que punya per llucar i fa cruixir la terra tendríssima on creix, com un rusc de llavors obstinades i agudes, dolor d'arrels profundes, pressuposada flor, naixença de mil somnis aferrats a la carn, talment la bunió d'una sang irritada. L'amor creix en els homes com una font antiga, ve del més vell Adam aquest reguer estremit, l'esclat que es multiplica quan toca el temps de l'home. Flama greu a la veu, nou pes del cos ferit, ardorosa mirada cercant el que consola. Obediència càlida a l'alta ordre feixuga. Com una llei cruel que un pesat plaer obliga, l'amor s'enreda als ossos que volen florir en joia. S'obre la carn espessa a clares meravelles.
vol un ardor viril ferir com una espasa. És vell un cos de dona que la vora esculpeix en àngel, en tallera, en botí desitjable. Esforç de l'arbre en flor, ser caçal de la bèstia, insofrible neguit que estreny l'alè dels homes. Cal cavar un cel profund per a tanta exigència. L'amor cerca pels camps el cor més solitari. Ah, joventut vençuda pel frec insinuant, tota la força closa s'oblida en un cos pròxim. Cal besar o mossegar, morir d'amor o fúria, lliurar-se dominant la rosa que ens provoca, desfer-se en la follia d'una llum obsessiva. Creix l'infant aquesta ànsia on se sent més home, hereu d'un llarg missatge, príncep d'un regne encès. En el llamp delitós davallarà la vida el maig secret i tèrbol que esclatarà demà. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta anàlisi de l'obra de Guillem Gomes, Àlex Susana, i ara tinc el gust de donar la paraula a l'honorable consellera d'Educació, Cultura i Patrimoni del Consell d'Eivissa, la senyora Josefa Costa, que ens farà una breu presentació del portal de l'any Guillem Gomes a internet i també ens llegirà un poema del nostre escriptor. Hi ha una cosa rara enmig de la pantalla que no estava previst que hi fos. Aquí no es veu. Bé, esperem que desaparegui. Ja està, és igual, no et preocupis. Ja està, Ramon, se n'anirà. Bona tarda a tothom. En primer lloc vull agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, personalitzant aquest agraïment en el president de la secció filològica Isidor Marí, la invitació a assistir en aquest acte i el suport de la principal institució de la nostra llengua catalana a la commemoració i també a la difusió de l'any Guillem Gomes fora de l'àmbit Pitiús i Balear. Gràcies, Isidor, per la teva col·laboració personal i institucional. L'11 de desembre de 2012, diverses administracions i entitats culturals vàrem constituir la comissió Any Guillem Gomes 2013, que tenia entre els objectius fundacionals fixar una programació a l'any 2013 de manera coordinada i que l'obra de Marià Guillem Gomes, llavor introbable per motius diversos, estigués a l'abast de tothom a llibreries i biblioteques. I a partir d'aquí, difondre-la a través d'activitats diverses, obres de teatre, conferències, recitals poètics i musicals, rutes literàries pels seus llocs viscuts, entre altres. Una de les primeres accions portades a terme per aquesta comissió va ser posar en marxa el lloc web Any Marià Guillem Gomes 2013, amb l'objectiu de difondre les activitats organitzades i diversos enllaços en què es pugui trobar informació sobre el poeta, tant d'altres webs com del material que ha anat apareixent al llarg d'enguany. Així, explicant aquesta pàgina a grans trets, en obrir-se trobam activitats previstes, com les que tenim ara en pantalla, o aquesta d'avui, on ens trobam ara mateix. Si anem material divers, sí, carrega. Esperem que sí, ja el tenim aquí. Pues podrem veure material gràfic, en aquest cas una exposició de banderoles que resumeixen sobre i vida del poeta eivissenc, que crec que tindrem l'oportunitat de poder gaudir en aquesta mateixa sala i que en aquests moments està itinerant per a centres educatius i biblioteques públiques de l'illa d'Eivissa i que també ha acompanyat a una ruta literària que ha organitzat UNED juntament amb el centre d'Eivissa, amb Besa Dénia, i els hem pogut gaudir d'aquesta exposició en el hall de l'hotel. Si anem
a tots els actes hi trobareu a manera de memòria totes aquelles activitats que entre les diferents institucions i entitats hem anat realitzant. Per exemple, si anem aquí el 28 de febrer, trobarem aquesta exposició organitzada en aquest cas per l'Ajuntament d'Eivissa, titulada Villengom és fotògraf, que penso que també podrem tenir aquí a Barcelona. Fent un poquet de resum per veure els diferents tipus d'activitats que s'han anat realitzant, si anem en el dia 1 de març, si és, a veure, aquí, en aquest cas apareix el programa del concert organitzat pel Consell d'Eivissa amb motiu de la Diada de les Illes Balears amb poemes de Marià musicats per el grup UC. El 20 d'abril, en aquest cas, l'acte va estar programat pel Consell de Formentera. Si el veig bé és aquest, que no ens equivoquem. No. Aquí, aquest. Una original activitat del Consell de Formentera, el cop a la terra, maridatge de vins de la terra, música de violoncel i poemes de Villengom. El 13 de maig, aquí, en aquest cas organitzada per la Universitat de les Illes Balears, vam tenir l'activitat Converses de Marià Villengom, a la qual tres parelles d'experts en tres diàlegs consecutius han parlat per aquest ordre de prosa, teatre i poesia del nostre escriptor. I per acabar aquest petit recorregut per diferents tipus d'actes que han tingut lloc, és dia 7 de juny, i podreu trobar el programa i algunes imatges de la representació de l'Assemblea de les Dones en el marc del Festival de Teatre Marià Villengom, que també ha organitzat el Consell d'Eivissa. I així fins a arribar a la quarantena d'activitats que ara que som ja a la meitat d'aquesta commemoració ja s'han portat a terme. I ja per acabar, tan sols pots convidar-vos a endinsar-vos en la vida i en l'obra de Marià Villengom utilitzant aquesta eina que hem posat al vostre abast. Moltes gràcies. El poema que he triat, Els poetes catalans amics, pertany al llibre Sones de Balançat, format per 43 composicions i escrit entre el 1951 i 1952. Amb aquesta obra, Marià Villengom va guanyar l'any 1956 el Premi de Poesia Can Antoni Gros, en el jurat del qual aquell any hi havia, entre altres, Carles Riba, Jordi Sansanedes i Joan Triadú. Aquest darrer, escriptor, crític i activista cultural, molts anys després, l'any 2003, va incloure aquest poema, que ara us llegiré, a una de les seues darreres obres, l'antologia, una de les 100 poesies catalanes que cal conèixer. I per què l'he triat? Perquè, com passa de manera recurrent a la creació poètica de Marià Villengom, partint d'un treballat aspecte paisatgístic, en aquest cas marí, mediterrani, va més enllà i del que Villengom anomena el món exterior, arriba a l'ànima lírica, conceptes del qual el poeta confessà que no sabia on acabava un i començava l'altre. I parla de la nostra llengua catalana, aquí, amb llast i bala, que anhela retornar al mateix port. I d'alguna manera, avui, amb la seva obra i la nostra llengua catalana i el mot illenc que du celebró marina, torna al seu lloc de naixença. I d'així us llegiré a continuació el poema Els poetes catalans i amics. I ara sí, em posaré les ulleres, si no, no llegiré res. Darrere de les naus, com una estela que el temps no esborra, com un sol cobert a la sement més noble, fou complert el destí d'una llengua amb llast i a vela. Redossada entre roques, ara anhela retornar al mateix port, no pas desert. O gallardets i pals on es despert un neguit i on un flam es desentela. El mot illenc du
celebró marina, soledat, llum de feixa sense o, aires on el pi vol amb la sabina, el goig amb rals d'esforç i de dolor. Veureu un batec d'ales de gavina i brins novells de l'íntima llavor. Moltes gràcies, i és el torn ara de l'honorable consellera d'Educació i Cultura de Formentera, la senyora Sònia Cardona, que ens adreçarà unes paraules i també ens llegirà un poema. Gràcies. Bona tarda. És un honor i a la vegada una responsabilitat ser en aquesta sala de l'Institut d'Estudis Catalans en la presentació de l'obra completa del poeta Marià Villan Gómez. És un honor representar la ciutadania de l'illa de Formentera com a consellera de Cultura en aquesta institució i encara més en aquests moments, com a mínim desconcertants culturalment i lingüísticament, els quals ens ha d'encoratjar el nostre servei i càrrec. Dic que és un honor, un plaer en el fons i a la vegada una responsabilitat haver d'intervenir abans i després de personalitats de tanta vàlua cívica, intel·lectual i cultural. Per tot això, demano la vostra més sincera benevolència. Dit això, vull agrair la invitació de poder participar en la presentació. En definitiva, a l'inici de l'any Villan Gómez de Barcelona, ja sé que l'Òmnium va fer un acte, però és avui a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans en aquest any en què també es commemora el naixement d'altres poetes com Salvador Espriu o Bartomeu Rosselló Pòrcel o el centenari tan significatiu de la publicació de les normes ortogràfiques. He dit que som aquí a l'inici de l'any Villan Gómez de Barcelona perquè avui presentar l'obra completa del poeta i així, com passar la presentació que tingué lloc a Formentera el 19 d'abril i en la qual també tinguérem l'honor de comptar amb la paraula del president de la secció filològica, en Isidor Marí, i la del president de l'Institut d'Estudis Ibicencs, en Marià Serra, va ser en aquella presentació i avui en aquesta que al meu parer s'inicia aleshores l'any Villan Gómez. I dic això perquè, tot i que les activitats programades a través de la Comissió Villan Gómez, que en Pepita m'ho ha explicat, i de la qual el Consell Insular de Formentera en forma part, s'iniciaren simbòlicament el 10 de gener passat, data del naixement del poeta, és la reedició de l'obra poètica completa i, consegüentment, la presentació, la que penso que dona el sentit últim i més adequat a la commemoració d'aquest any dedicat a ell. Perquè la millor manera de reivindicar i honrar l'obra del nostre poeta és, en primer lloc, evidentment, posant-la a l'abast. El record de la persona, la seva figura, el mestratge de Villan Gómez a les lletres catalanes de les illes i, sobretot, el seu geni creatiu és entre nosaltres en el moment que és entre nosaltres l'obra. I avui ja podem dir que amb aquest acte l'obra ja torna a ser entre nosaltres també aquí. Perquè potser per la condició insular del poeta ibicenc o pel fet que deixàs de crear obra poètica pròpia relativament aviat, el seu darrer llibre de poesia és del 63, Declarat amb el vent, o simplement pel seu tararà o les condicions del país en què vivim, l'obra de Marià Villan Gómez s'havia i s'ha de reivindicar. I a més, encara si tenim en compte que els tres volums de l'obra completa de l'edició publicada a Llibres del Mall l'any 86 fa temps que es trobava esgotada. En aquest sentit, vull agrair i felicitar novament a l'Institut d'Estudis Ibicencs i a l'Editorial Viena per la iniciativa de la publicació d'aquest excel·lent volum, en el qual no dubtarem a col·laborar per dur-la endavant, no dubtarem, i fer la realitat tot d'una que ens arriba a la proposta des de l'Institut. Dit això, i ja que l'obra poètica completa les mans, forma part del nostre deure institucional difondre-la, i aquesta difusió passa també per tota una altra sèrie d'actes i activitats, com ara conferències, converses entre experts, altres publicacions, exposicions, representacions teatrals o concerts. Però de la mateixa manera, com a mi, a nosaltres, molt amablement ens ha convidat a llegir un poema en aquesta presentació. Si em permeteu, vull donar-vos a conèixer una d'aquestes activitats programades a l'illa de Formentera que m'agrada especialment. Sota el nom Any Villan Gómez, 365 poemes, pretén que cada dia un nen i una nena, un forner, una mestra, un pescador, un artista, un fosser o un policia local es prepari i reciti un poema de Marià Villan Gómez i que a més s'emeti a través de la nostra ràdio pública, Ràdio Illa. Vull destacar aquesta proposta per dos motius principalment. El primer, per agrair que també la resposta de la ciutadania de Formentera en aquesta iniciativa. Pensam que la millor manera de difondre l'obra de Villan Gómez és precisament animar i convidar la ciutadania a llegir-la. I llegir un sol poema és una molt bona manera de començar per rellegir-ne més.
Però a més dels lectors, cadascun dels participants de l'any Villan Gómez, 365 poemes, es converteix en transmissor. I així, des de l'1 de gener d'enguany, Formentera, amb la seva veu, participa de la festa de conèixer, descobrir, difondre i transmetre l'obra i el geni de Marià Villan Gómez. Aquest era el primer motiu. El segon és per convidar tothom que es troba en aquesta sala i aquells que ens segueixen a través de la retransmissió i que tingui pensat visitar Formentera enguany, que no dubti participar-hi. Des d'aquí us hi convidam. En el Departament de Normalització Lingüística, en Carles estarà encantat d'enregistrar-vos. I ja per acabar, i encara que s'ha parlat de la universalitat del poeta Marià Villan Gómez, palès en la seva literatura d'un nervi precisament illenc, i que s'exemplifica en un magnífic vers quan diu que el seu món és un món trencat en illes. La meva condició m'obliga a destacar la seva relació amb l'illa de Formentera. Precisament Formentera és el poema que més car us llegiré i que d'una manera perfecta Marià Villan Gómez es relaciona des de la seva illa veïna amb aquest nui esquerple formenterer de marès i roca viva, d'on venc jo. En aquest sentit, Villan Gómez, amb aquest poema i tota la seva obra, feta des de la seva veu profunda i genial d'illenc, de mediterrani i precisament per això universal, és una manera perfecta per entendre que és la primera passa per estimar el seu món i el nostre, trencat en illes. Gràcies per la vostra atenció i ara us llegiré el poema, un fragment només del poema Formentera, que és del llibre La Miranda. La nostra conselleria està a la venda dels Molins i La Miranda i l'escoleta pública de Formentera es diu La Miranda i la nostra toponímia està plena de referències que ell manejava a la perfecció. Formentera, llunyana i just a tocar, sola i fent-nos companyia, cap a la part de migdia, Formentera ens clou la mà. I entre ribera i ribera, amb un rosari partit d'illots que treuen el pit, resta la mà presonera. Terrassa del mariner, íntim quintà de les illes, blau laberint de cruïlles que doble costa reter. Formentera, breu i dura, creuada de l'oratjol, estesa davall el sol en una tarda madura. Nui esquerp fla formenterer, de marès i roca viva, sense defensa en l'espriva mossegada del febrer. Curta esquiva primavera, colpidor encís d'un instant, dolça espasa reposant en un somni a Formentera. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies també a la senyora Cardona per aquestes paraules. Estem arribant al final d'aquest acte i en les breus paraules que diré en nom de la secció filològica, de la qual, com ja s'ha dit, Marià Villan Gómez va ser membre corresponent, només voldria subratllar dos aspectes que no em cansaré de reiterar. La universalitat de l'obra literària de Villan Gómez i l'exemplaritat del model de llengua que va triar, tant per a la seva obra poètica com per al conjunt de la seva producció. No hi ha dubte que Villan Gómez és el gran poeta d'Eivissa i Formentera i que, gràcies a la grandesa de la seva obra literària, les nostres petites illes, com he dit alguna vegada, s'han convertit en immensos continents de poesia. Però Villan Gómez és, i ja s'ha dit avui, un poeta universal. Ho ha dit molta gent i per moltes raons. Ho va dir Joan Triadú el febrer de 1987, quan va comentar la primera edició de la seva poesia completa, perquè els temes i els referents poètics de Villan Gómez són els de la poesia universal del seu temps i perquè la qualitat dels seus poemes és homologable amb la dels millors contemporanis seus. Ho deia molt recentment Josep Maria Sala Valldaura amb una bella imatge que cito textualment. Si podem comparar-lo amb un arbre, les seves pregones arrels eivissenques li envigoreixen el tronc català i es despleguen per una capçada universal. Aquí s'acaba la citació. I és universal perquè podem afirmar de Villan Gómez el mateix que deia James Joyce de la seva pròpia obra, centrada en Dublín. Ho traduiré perquè s'entengui més fàcilment. Sempre escric sobre Dublín, perquè si puc arribar al cor de Dublín, puc arribar al cor de totes les ciutats del món. En el particular,
es conté l'universal. I el finíssim sentit lingüístic de Villan Gómez l'ha convertit també en un model per a tots els escriptors d'Eivissa i Formentera i per a tots els escriptors en general. A part de la seva obra específicament lingüística, que mereix una atenció específica, n'ha parlat en Maria Serra, les opcions lingüístiques que va adoptar en els diferents gèneres literaris que va cultivar són una mostra exemplar de la capacitat de combinar en cada cas, en els textos adequats, la riquesa de la llengua més local i col·loquial amb la creació d'un estil d'escriptura alhora universal i tenyit, també, com sentíem amb alguns versos, de la celebror i l'aroma del camp de les Illes Pitiuses. No és necessari que m'hi estengui més, ho comprovarem amb el poema que he triat per llegir-vos, que forma part del llibre El cop a la terra i que es titula precisament La paraula. I després baixarem els membres de la mesa i projectarem una imatge de Marià Villan Gómez llegint un dels seus grans poemes, que crec que és la millor manera com podem acabar aquesta sessió d'avui. El poema La paraula, també del cop a la terra, diu això. Una herència imprecisa passava de les mans, de la ment, de la llengua, del pare a les dels fills. Amb la terra rebien uns costums i una parla, aquesta parla pròpia per la qual eren ells, no uns altres, una parla de terrassans, de mariners, que conformava el seu pensar. No estranya els puig, els camps, a l'ona repetida que els senyia, a l'aire més subtil, més íntim que l'anaven. Uns vells mots, un accent, una facilitat peculiar per a dir aquestes coses que es veuen i que s'empren, per a dir la nostra ànima, la que té cadascú i l'ànima de tots. Sí, aquest món invisible que s'estreny sobre una illa. Una mena de buf, una mena de flama que ens abraça per dins i canta o il·lumina part de fora. Una veu, un crit per on nosaltres ens coneixem. Talment l'íntima flama que abans de morir passa d'una teia a una altra teia nova. Sempre les noves llengües amatents a recollir l'encesa i pura herència. Unes paraules amb ressons eterns. Sol, terra, mare, llavor, Déu. Belles paraules alternants, nit, dia. Útils de ferro a fusta, arada, escoda. Que volen cap al cel, àguila, núvol. O que habiten la terra, així cavall, pi, rosa, o es mouen, ona, déntol, per la blavor de l'aigua. Va i ve de boca a boca la besada, i es repenja la feina dels dos braços, i la pena camina pitant dins, i es curt el crit i llarga l'esperança, i no arriba la mort sinó dins cadascú, i rimen blau i pau, migdia i alegria. El conte. Això vol dir que era un infant atent a la paraula de la mare, l'infant distret que els segles anaven a buscar. La cançó. Una cançó s'aprofitava d'unes velles expressions misterioses que ara prenien el sentit més clar entorn d'un cor roent que amb l'aire es despullava. Cor meu, ja no porfadís, que has fet tot el que has sabut. Però passa l'amor i exigeix tot el somni, i s'estremeix i udola quan troba resistència. I ara que t'oblit, em diuen, però no oblidaré la teva dolça veu. Venia, passa a passa, segle a segle, una parla de calç i roca fonda, una parla fregant sal i sabines, una parla cruixida entre els amants, tèbia i pacient com la materna llet, i quan a mi venia i entorn se remorava, jo olorava la flor i una humitat d'arrels, respirava els vells camps, la vella pagesia, i escoltant un llarg somni escrivia aquests versos.
I com us deia, res més, posarem ara punt final a aquest acte, després ja no direm res més. Agraeixo a tothom la seva intervenció des d'ara mateix, escoltant un dels grans poemes, un dels darrers grans poemes de Villan Gómez de la seva pròpia veu. Baixarem, per tant, aquí, connectarem el vídeo, esperant que no falli, i amb això ja us diem adeu des d'ara mateix, perquè no volem, creiem que no podrem dir res més després de sentir Marià Villan Gómez. Avançats, mig despresos de l'antiga ciutat, preseren tristos llums i taques que s'enfilen vers l'ordre i la follia dels estels, gràvida massa d'ombra sobre els barris de mar, murs i roca penjats damunt la negra mar insistent en profundes remors. Fou construïda forta contra els homes, vella morada sobre més remotes morades, i la seva duresa resisteix així mateix l'assalt del temps. Bastió solitari sota el gran do dels dies, alta proa que intima amb la nit desolada, companya de les coses duradores que el volten, pla de conreu que contra els puigs s'esforça, port, refugi final de llunyanies aspres i combatuts illots, barandins invencibles. Sembla que sols pots contemplar llargs i lents moviments d'acord amb la teva durada, poble que s'espaceix dins la braçada estreta, fa segles arrapat esquerp per roques, en calç i antics carreus amunt guardant-se, estès després entre morada i riba, més confiat amb signes diferents, amb anys inacabables de perill, morada inútil contra els altres perills de pest o fam, excessiva entremig de la pau i la sola proesa de viure cada dia i de morir, nosa per a les ments que el progrés exaltava, rendible monument per als ulls fatigats dels turistes. O mur, germà del vent contra els penjolls fullosos i les teves arestes esmolades, germà dels segles de vaixells, a l'inici i la fi de llargs camins que es perden, dels fars que entre tenebres t'arriben amb ulls ràpids, també de la meva ànima, òliba els teus barlets, que amb tu se sent desperta, dura, sola i antiga. Com amb la llum d'abril, un dia jove de greus arels i càlides tristeses, ara nocturn amb tu, adult amb el teu pes, conscient d'unes forces poderoses, feble enmig d'elles, però participant de la seva complexitat, com la busca de pols que vola la ventada. Resistent baluart, però tampoc etern, tu m'aboques a totes les coses preferides i el temps que no sabem si estimar o odiar. Només sabem que això que més ens estimem és també el lloc del mal que més ens fa sofrir. La nostra sang hi bat i hi defalleix, i a les morts dels nostres amors veiem tota la mort. Com fineixen les fulles, l'arbre s'acabarà. Existirà el futur mentre existeixin el desig, amb el nostre desig escurçant-se. Si fugia l'amor, en resta el pensament. Però què podrà ésser aquesta escuma sense les onejants forces pregones, tot el cos de les nostres passions? Només queda la vida fluent i no és mentida que podrà viure sense mi. Des d'aquí, bastió amb tanta de vida l'entorn, superba i no del tot ineficaç peça d'un drama insigne, profund i inextricable, des de quin sentim més units,
en pensarós aïllament els homes que han refet aquest tros de natura, breu imatge d'un món més espaiós, els que varen deixar-lo sols parat un moment el nostre amor inicial i els que hi duran després treball i inquietud. No foren només els anys jauris, els de la nostra jovenesa, car n'hi haurà de nous i més clars de segur per a cada pit juvenívol. I des d'aquesta nit i la teva ombra amiga vull meditar l'angúnia i el miracle en els oblits i els successius propòsits de cada nova primavera.